La siguiente de las ponencias va a continuar también con aspectos de, en este caso, de salud. El siguiente ponente es Maite Martín Bustamante, cap de l'àrea d'investigació de l'Institut Català de Seguretat i Salut Laboral i representant del Departament d'Empresa i Treball de la Comissió Tècnica de Samian CAT, que ens parlarà sobre l'erradicació de l'amiant a Catalunya. Benvinguda al Rehabilita, Maite. Gràcies, Jordi. Fa algunes setmanes vaig rebre un correu del Col·legi d'Arquitectes que ens convidava a participar en aquestes jornades. Evidentment, el primer que vaig sentir va ser agraïment, agraïment per pensar en la participació i en l'aportació que podíem fer des de l'Institut Català de Seguretat i Salut Laboral, i també des de la comissió de Samiancat, perquè una mica està vinculat amb els dos àmbits. Però el segon que vaig pensar, vaig començar a sentir una mica de por i de respecte, perquè realment això de parlar en públic, això d'estar en aquest costat de la tarima i de les pantalles, fa molt respecte. Però respecte perquè no és fàcil comunicar. Vull dir, jo tinc molt clar, com suposo que tots els ponents anteriors, tenim molt clar quin és el missatge que hem de transmetre, que és el que volem que us arribi i que interioritzeu, però no és, sempre és fàcil fer-ho, la comunicació no és fàcil. Llavors, sempre el primer que faig quan he de preparar una xerrada, els primers dos o tres dies que li començo a donar voltes, realment el que faig és buscar una mica d'inspiració. Recupero doncs, alguna xerrada de TED Talk que he vist al YouTube, recupero notes d'algun curs de comunicació. I en aquest cas, el que vaig fer va ser recuperar un llibre. Suposo que molts el coneixeu, perquè és un clàssic en la comunicació, L'illa dels cinc fars. No sé si el coneixeu, però és un llibre que dona claus per aconseguir una comunicació eficaç. Llavors, jo l'he agafat com a guia per presentar aquesta comunicació i us explicaré una mica per què. En aquest llibre el protagonista visita cinc fars de l'illa de Menorca i a cadascun d'aquests fars troba una clau per aconseguir una comunicació eficaç. En el primer d'aquests fars el que troba és que el missatge ha de ser únic, hi ha d'haver un únic missatge. No s'ha de donar moltíssima informació, perquè això és difícil de retenir, sinó un únic missatge, que s'ha de transmetre d'una forma memorable, perquè el que interessa és que vosaltres sortiu d'aquí amb aquest missatge interioritzat. Que el feu vostre. El que jo no puc fer és imposar-vos que compartiu la meva idea, sinó que entre tots hem d'anar avançant perquè la interioritzeu, perquè l'accepteu, perquè la entengueu. I el cinc missatges que he de pensar en vosaltres. He de pensar en les persones que esteu aquí, quin és el vostre bagatge i quins són els vostres interessos i què espereu d'aquesta jornada. He agafat aquestes idees i les he una mica adaptat a la meva presentació. La primera, insisteixo, és fàcil, perquè ja veureu que el meu missatge, que el teniu aquí, a la primera diapositiva, el teniu aquí, el trobarem durant els propers 15-20 minuts de xerrada i acabaré la xerrada amb aquest mateix missatge. Per tant, això ho he aconseguit. I he aconseguit també que això sigui memorable, perquè cada dia rebem quantitat ingent de missatges i d'informació. Això ho podria, segur que ho aconseguiria si ara em poso jo a ballar aquí a l'escenari perquè això ho recordaríeu. Però el que interessa és que retengueu el missatge, no el moment de la presentació d'avui. També m'interessa arribar a vosaltres, que interioritzeu i que entengueu el perquè d'aquesta presentació. I això ho aconseguiré o intentaré aconseguir-ho reflexionant amb vosaltres, que és el que faré durant aquests minuts. Reflexionar, aportar arguments, parlar de què és la rehabilitació, què és l'oportunitat per erradicar l'amiant i amb aquestes idees intentar anar-vos conduint cap a interioritzar, cap a acceptar aquest missatge. I el darrer far, el que deia és que he de pensar en vosaltres i això sí que és un punt difícil per mi perquè jo, ja dic, vinc del món de la seguretat i la salut laboral i estic acostumada a adreçar-me a un públic on tinc especialistes en seguretat i salut laboral, tècnics de prevenció, tenir treballadors. És un públic diferent. Llavors, jo he d'intentar entendre les vostres necessitats i el context d'aquesta jornada.
I aquí la veritat és que he tingut una gran dificultat perquè, ho reconec, no havia sentit mai a parlar de les jornades Rehabilita. No sóc d'aquest món. Llavors, el primer que vaig fer va posar Rehabilitar en internet i intentar buscar informació de les edicions anteriors d'aquestes jornades. I vaig trobar un vídeo de presentació de la jornada inaugural del 2019, en el que el president del Col·legi d'Aparelladors parlava una mica d'una sèrie d'accions que eren necessaris per fer un canvi d'època en el tema de la rehabilitació. I em va cridar l'atenció perquè en 15 segons parlava de rehabilitar, redissenyar, renovar, recuperar, regenerar, restaurar, repensar, revitalitzar i reflexionar sobre aquest canvi d'època i aquest canvi sobre el que s'havia d'anar avançant. Ho vaig veure una altra segona vegada, aquest vídeo, re. Fixeu-vos, totes les accions comencen per re. Ho vaig estar pensant i a mi em sonava que faltava alguna cosa aquí. Em faltava, seguint el mateix esquema, seguint el mateix sistema, em faltava una paraula, una acció que guiarà la meva presentació d'avui. Retirar l'amiant. Aquests dos conceptes, rehabilitar i retirar l'amiant, seran els dos eixos sobre els que aniré treballant durant aquesta presentació. Ara potser els veieu una mica allunyats, però ja els intentarem anar lligant i anar entrellaçant per acabar aconseguint que sempre que es parli de rehabilitació, immediatament us vingui al cap el terme retirar l'amiant. Per començar, em centraré una mica en el tema de l'amiant. Sé que tots sou més o menys del sector de la construcció, per tant, no us he d'explicar res que ja no sapigueu sobre l'amiant, però sí que vull resumir la història de l'amiant a Catalunya d'una forma molt breu, molt breu. Faré servir quatre paraules per resumir la història de l'amiant a Catalunya. Un adverbi i tres adjectius. L'amiant és un material molt abundant al parc d'edificis, al parc d'instal·lacions de Catalunya. És molt perillós i està molt envellit. És un material molt envellit. És molt abundant? Sí, és molt abundant, perquè s'estima, i això és una estimació, que hi ha més de 4 milions de tones de fibrociment instal·lat. És una quantitat desconeguda de material en abocaments i en altres aplicacions. És molt abundant. Molt perillós. Aquí suposo que no hi ha dubtes. L'amiant mata. L'amiant és un cancerigen demostrat per les persones. Des de l'any 1977, l'Organització Mundial de la Salut ho va deixar clar. Cancerigen demostrat per les persones. I a part hi ha molta població exposada. Perquè si és molt perillós però ningú està exposat, no tenim problema. Però no és així. És molt perillós i hi ha una població molt gran de persones, de ciutadans exposats. I l'amiant que tenim està molt envellit. Fa un moment es parlava que el 50% del nostre parc d'habitatges té més de 50 anys. Precisament fa 50 anys vam tenir el boom de l'aplicació de l'amiant. Per tant, el parc que tenim ara instal·lat té més de 50 anys. Ja sabem que el pas del temps fa envellir totes les coses, això és llei de vida. Passa el mateix amb els edificis, passa el mateix amb les instal·lacions. I l'envelliment el que aconsegueix és que anem perdent propietats, que anem perdent habilitats, que anem perdent característiques. I si això li passa a l'amiant per aquest envelliment, el que passa és que les fibres d'amiant, que és el punt clau del risc, inhalar aquestes fibres, es va separant de la matriu. Per tant, amb el pas del temps i l'amiant, si parlem de pas de temps i amiant, el que estem parlant és d'increment del risc d'exposició. Per tant, són aquests tres elements els que ens estan caracteritzant el parc d'habitatges i la situació de l'amiant actualment a Catalunya. Per tant, davant d'aquesta situació és evident que hem d'actuar, hem de fer coses, hem d'anar avançant per aconseguir eliminar aquest agent cancerigen del nostre entorn. Si ens centrem en l'amiant, anem a parlar una mica de l'amiant. Per què estic parlant de l'amiant en un entorn de rehabilitació, en un entorn de rehabilitació energètica? Buscant una imatge que pogués resumir aquesta idea, perquè les imatges ja sabeu que comuniquen molt millor que les paraules, vaig trobar aquesta imatge, és una imatge vintage que em va resultar molt curiosa.
Aquí tenim, estem davant d'una situació de exposició al foc, a elevades temperatures, són dos bombers o treballadors dels forns. Altes temperatures, exposició al foc, vestit d'amiant, protecció. L'amiant, com ja sabeu, és un dels millors aïllants tèrmics naturals que existeixen. Però és que no és només un bon aïllant tèrmic, és que és un dels millors aïllants acústics, és resistent a la humitat, és resistent a l'atac dels agents químics, és un bon aïllant elèctric també. Per tant, si ajuntem totes aquestes propietats d'aquest material i pensem en construcció, i pensem que l'amiant és fàcil de treballar, fàcil d'incorporar, de barrejar amb ciment i d'incorporar a les edificacions, a les instal·lacions, anem veient, anem avançant i anem lligant aquests dos conceptes. Utilització de l'amiant, construcció, presència d'amiant. Actualment, jo diria que la majoria, o una part molt important de les construccions anteriors al 2002, que va ser l'any de la prohibició de l'amiant, contenen amiant en alguna part de la seva instal·lació. Per tant, insisteixo, i vaig repetint, ja veureu que vaig repetint les idees, hem de pensar en l'amiant quan pensem en rehabilitar, en renovar o en fer intervencions en una instal·lació, en un edifici. El món de l'amiant el coneu bastant bé perquè és un dels meus camps de treball, però el món de la rehabilitació energètica, insisteixo, és un món bastant desconegut per a mi. Llavors, una mica per anar trobant informació, vaig utilitzar el Sant Google, vaig buscar rehabilitació energètica i vaig trobar aquest document, que és un informe que va fer l'Institut Català de l'Energia ja fa uns anys, que parlava precisament de rehabilitació energètica d'edificis. A la pàgina 23 d'aquest informe hi ha aquesta taula, que vaig dir, ostres, això a mi em servirà una mica per intentar lligar aquesta relació entre l'amiant i la millora de l'eficiència energètica. És una taula que conté diferents tipus de mesures per aconseguir aquesta millora energètica. Mesures que s'aplicaran, com tots sabeu, sobre l'envolupant de l'edifici i sobre les instal·lacions. Això té alguna cosa a veure amb l'amiant? Quina és la relació que té això amb l'amiant? Doncs vaig començar per la primera i vaig anar pensant. Si algú es planteja, de tots vosaltres que esteu parlant de rehabilitar, de renovar, de fer millora d'eficiència energètica, si us plantegeu fer una actuació amb una façana, us podeu trobar amiant? Sí. Tot això que veieu aquí són plaques de fibrociment a la façana d'una edificació. Evidentment, no només hi ha plaques, també podeu trobar plaques ondulades, parets pluvials, podeu trobar altres elements com baixants, protectors, elements decoratius en les façanes. Per tant, façana, intervenció a la façana, pensem en l'amiant. No us he de dir res de les cobertes. La principal utilització del fibrociment, de les plaques de fibrociment, va ser a les cobertes. Per tant, pensar en una coberta és, insisteixo, en aquest període d'utilització, pensar en una coberta és pensar en la possibilitat que existeixi material amb amiant. Ja sigui en forma de plaques, en forma de ximeneies, en forma de canalons, de desguàs, etc. Coberta, amiant. Finestres, obertures, balcons, és un altre lloc on podem trobar fàcilment materials amb amiant, ja siguin plaques de sota de finestres. Elements on segurament és molt més difícil de pensar, les massilles dels vidres, les massilles que subjecten els vidres a l'estructura, aquí hi ha amiant. Això no és visible, però s'ha d'anar a buscar, s'ha de tenir en compte que si hem de fer una actuació sobre finestres, balcons, etc., podem trobar amiant en llocs que potser no estem habituats a anar-lo a buscar. En estanquitat, el mateix. S'han utilitzat juntes d'estanquitat, juntes de dilatació, massilles, amb amiant. Per tant, qualsevol intervenció en aquest sentit també ha de comptar amb la presència d'amiant. Què hem de dir? Les instal·lacions, aigua, gas, electricitat, espais, llocs on els materials amb amiant en forma de cartroamiant, en forma de calorifugats, en forma de projectats, les bombes de calor, les calderes mateix, trobem i s'ha utilitzat molt, molt àmpliament elements amb amiant. Aigua calenta sanitària, malgrat la imatge sigui d'una instal·lació industrial, també ens podem trobar
recobriments d'aquestes instal·lacions amb amiant. Il·luminació. Evidentment no trobarem una bombeta que tingui material amb amiant, però hem dit que l'amiant té unes grans propietats com a aïllament elèctric. Per tant, quadres elèctrics i instal·lacions elèctriques, els panells d'aquí al darrere són panells de cartró amiant. També haurem d'anar en compte amb aquesta presència de material amb amiant. I si en lloc de fer una rehabilitació el que volem és potenciar l'autogeneració de l'energia, ser autosuficients amb energia, una de les intervencions que jo crec que és de les més populars seria la instal·lació de plaques solars o a la coberta o a la façana on constructivament sigui adequat. Coberta, façana, presència de material amb amiant. Fixeu-vos que anem treballant en aquest lligam entre la presència d'amiant i les activitats de rehabilitació, de renovació que estan conduint aquesta jornada. Evidentment, l'amiant no és un problema d'ara, no és un problema d'ara del 2021, ni és un problema lligat a que s'està potenciant ara la rehabilitació i els fons Next Generation, no és així. L'amiant és un problema de fa molts anys i sobre el que s'ha anat treballant molt des de diferents vessants. Anem a fer una mica, molt breument, un repàs al passat, al present i al futur de l'amiant. L'any 2001 és el primer estudi que tenim amb una estimació de la quantitat d'amiant instal·lat a Catalunya. I aquest estudi parlava d'unes 4,3 milions de tones, milions de tones de material de fibrociment instal·lat. És una estimació. En aquests 20 anys, del 2001 fins al 2021, que estem actualment, han passat 19 anys, s'han retirat 230.000 d'aquestes tones. Si fa 20 anys teníem 4,3 milions, ara en tenim 4,1 milions en 20 anys. La resta continua instal·lat en els nostres edificis, en les nostres fàbriques, en les nostres indústries. Hem disminuït en 20 anys un 5%. Si fem el càlcul, tenim un 5% menys d'amiant instal·lat que fa 20 anys. Algú podria pensar, bueno, anem avançant, no? Hem millorat, hem aconseguit reduir la quantitat d'amiant. No ens oblidem del tic-tac, tic-tac, tic-tac. Han passat 20 anys. El temps és inexorable. Si parlem d'amiant, ja hem comentat abans, el temps, si afegim 20 anys a tota els 30, 40 o 50 que ja portava instal·lat, estem en una situació pitjor, molt pitjor que fa 20 anys, perquè el material és més vell, és més degradat i suposa un major risc d'emissió de fibres i, per tant, d'efectes greus a la salut. No ens oblidem. Anem cap al futur, ens desplacem cap al futur. Quan tindrem aquest problema solucionat? Quan estarem lliures d'amiant? Quan podrem dir que Catalunya està lliure d'amiant? Doncs si aquest quadre gris suposa o representa els 4,1 milions de tones que tenim, doncs fixeu-vos en el quadradet aquell d'allà, potser una mica més gran, és el que estem retirant cada any. Cada any es retiren unes 15.000, 16.000 tones. No és una hora de la tarda per fer un càlcul matemàtic, però si veieu la imatge i feu una idea, quant de temps necessitarem, en quin moment del futur tindrem Catalunya lliure d'amiant? Si seguim el mateix ritme que ara, aquest ritme de 15-16 mil tones per any, que és el millor ritme en els 20 anys, trigarem més de 250 anys en poder dir que Catalunya està lliure d'amiant. És a dir, hauríem d'esperar fins al 2271 per estar lliures del problema que suposa la presència d'amiant. En una paraula, això és intolerable, no ens ho podem permetre. No ens ho podem permetre perquè l'amiant és un problema que afecta molt greument la salut de les persones que hi estan exposades i és un problema que anirà incrementant-se amb el pas del temps. Per tant, hem de ser conscients que s'ha d'accelerar com sigui aquest ritme de retirada, aquest ritme d'eliminació de l'amiant que hi ha present. Com ja he comentat abans,
és un problema de fa molt de temps, no és un problema d'ara, i s'ha treballat molt, i s'està treballant molt amb aquest tema. S'està treballant des de molts àmbits, des dels departaments de la Generalitat, que tenim competències en treball, o en habitatge, o en residus. S'està treballant molt des de l'administració local, els agents socials, evidentment, també, el sector industrial, el sector dels professionals i també la ciutadania. Cada vegada hi ha una consciència més gran de com afecta l'amiant a la ciutadania. Hi ha mobilitzacions de les associacions de veïns, que seran després els que hauran de rehabilitar, els que hauran d'invertir en renovació energètica. Cada vegada hi ha més sensibilitat, ja dic, associacions de veïns, a col·legis professionals, gestors de finques. I amb aquest treball d'aquests darrers anys, el que hem aconseguit, o el que s'ha aconseguit, tota la societat ho ha aconseguit, és que el 2019, finalment, el govern de Catalunya fes seu també aquest problema i avancés cap a la solució, cap a una solució. Perquè el 2019 es va aprovar un acord de govern, que és aquest, l'acord de govern 149 del 2019, per a l'erradicació de l'amiant a Catalunya. Això són paraules grans, són paraules importants. Erradicació de l'amiant a Catalunya. Aquest acord de govern és un acord, realment és breu, té menys de 1.500 paraules. Però fa una breu diagnosi de la situació i sobretot crea les eines per tirar endavant aquest pla d'erradicació. Crea dues comissions. Una comissió que és més de caire polític, que és la Comissió per a l'Erradicació de l'Amiant a Catalunya, i una comissió més tècnica, que és la Comissió Tècnica de Samiancat. Aquesta comissió tècnica, de la que nosaltres, el Departament de Treball, hi forma part, té com a un dels seus objectius elaborar el Pla Nacional per a l'Erradicació de l'Amiant a Catalunya. Ja portem un any i mig treballant en aquest Pla Nacional, que és un pla nacional molt ambiciós perquè és un pla de país que ha de tenir l'impuls a nivell de país i que inclou tres grans eixos d'actuació, perquè l'amiant no és només un problema de salut laboral, no és només un problema dels treballadors que el manipulen, que el retiren, que poden estar en contacte durant aquestes activitats, sinó que és també un problema de salut pública. Ens afecta a tots, com a ciutadans. Tots podem estar exposats si tenim instal·lacions amb amiant a casa o si passem per a prop d'una obra, d'un enderrocament on no s'ha eliminat l'amiant. Per tant, és un problema de salut laboral, de salut pública i de salut mediambiental per la gran quantitat de residus que s'estan generant. Aquest enfocament integral, aquest enfocament ampli, és la primera vegada que es fa del problema de l'amiant. Per tant, hem de seguir treballant en el desenvolupament d'aquest pla d'erradicació i aquest pla nacional. I això ho estem fent, Ho estem fent tant en la redacció del pla nacional, que aquests serien els principals eixos de treball d'aquest pla, i també ho estem fent en el marc normatiu. Sabem que això serà difícil implicar el ciutadà, implicar els empresaris, implicar els sectors en la necessitat d'erradicar l'amiant, i estem treballant en l'elaboració d'un avantprojecte de llei d'erradicació de l'amiant a Catalunya, que serà el primer a tot l'Estat, per impulsar aquest pla d'erradicació. De tots aquests eixos, fixeu-vos que he destacat dos, perquè crec que potser són interessants en el marc d'aquesta jornada. Sensibilitzar la ciutadania i finançament. Són també dos dels eixos, no diré problemes, dels eixos que han anat sorgint en aquesta jornada. Hem d'aconseguir que la rehabilitació arribi a casa nostra. Per tant, el ciutadà ha de prendre la iniciativa d'iniciar aquesta rehabilitació. En el cas de l'amiant ens passa el mateix. Hem d'aconseguir que la societat estigui implicada, que els ciutadans estiguin implicats, que les empreses estiguin implicades. I hem d'aconseguir recursos per tirar això endavant, que és un dels punts. No sé què he hecho con ella, no sé si puede sacar o no. Deixo. No, aquí la tiene.
Deixa endarrere. Sí. Sí. Fixeu-vos, són dos eixos que també ens hem trobat durant les jornades del matí. Implicació i finançament, perquè això pugui tirar endavant, perquè s'ha d'accelerar, hem d'aconseguir que s'acceleri l'erradicació de l'amiant, la retirada de l'amiant. I per fer això, per aconseguir que això s'erradiqui, per aconseguir que les renovacions i les rehabilitacions es facin de forma segura, el que cal és començar per aquí. És començar per saber on tenim l'amiant, on hi ha amiant. A les instal·lacions, a les cobertes, a les façanes, als sistemes d'aire condicionat, etc. Perquè l'amiant no només està en les cobertes, no només són les plaques, no només són les parets pluvials, no només són els baixants. Això és el que és més fàcil d'identificar, és el que és més fàcil de veure. Però hem d'anar molt més enllà. Hi ha més de 3.000 utilitzacions de l'amiant. Per tant, s'ha de fer una feina molt important per buscar-lo, per anar a buscar-lo, per identificar on hi ha amiant. Qualsevol dels projectes de renovació, de rehabilitació, amb els que us trobareu en el futur o que ja esteu treballant, han d'anar acompanyats d'un document que identifiqui si hi ha amiant. Si s'ha de fer una rehabilitació amb una façana, hem de saber si en aquella façana hi ha elements amb amiant. Alguns són fàcils d'identificar, però altres no. I aquesta identificació ja és una obligació. Ja és una obligació legal que hi hagi una identificació de la presència d'amiant en qualsevol obra de rehabilitació. Per tant, insisteixo, no ens podem oblidar d'incorporar, de demanar, de pensar en l'amiant en qualsevol projecte que tireu endavant. I això implica una responsabilitat del ciutadà, perquè ha de ser conscient que ha de fer, ha d'encarregar aquest estudi d'identificació. També és una responsabilitat dels empresaris, de les empreses, dels professionals que hagin de començar o planificar o projectar una actuació de rehabilitació. S'ha de partir, s'ha de comptar amb aquest estudi d'identificació de la presència d'amiant. Vale? Perquè, insisteixo, no són només els elements visibles. Hi ha molt més amiant. Això implica una responsabilitat i un compromís de tothom per poder avançar en passes fermes i segures. I aquest camí cap a l'erradicació de l'amiant, insisteixo, imbrincat o molt relacionat amb la renovació energètica i la rehabilitació, ja l'hem començat. Ja l'hem començat i això és un exemple de la mà del propi sector. Va ser el propi sector d'instal·ladors de plaques solars que va veure la necessitat de fer alguna cosa en relació quan tenien una petició d'instal·lar plaques solars sobre una coberta de ferrociment. Es van posar en contacte amb la comissió de Semiancat i amb el Departament de Treball i junts vam estar treballant un criteri comú, un document comú en aquest sentit i fruit d'aquesta feina va sortir una nota que està publicada tant a la nostra pàgina web com a la d'UNEFCAT. Una nota tècnica amb aquesta conclusió. S'ha d'instar, cal informar tant els promotors com els propietaris d'instal·lacions que cal retirar l'amiant. No es pot pretendre instal·lar plaques solars o qualsevol altre sistema de generació d'energia renovable sobre material amb amiant. No. No es pot. A part d'aquesta nota, l'autoritat laboral també va treure una instrucció, que de fet és un criteri tècnic, és un criteri interpretatiu, per donar recolzament a aquest posicionament, que recull que l'autoritat laboral no aprovarà cap pla de treball que pretengui instal·lar plaques solars o qualsevol altra estructura sobre cobertes de fibrociment. Això és un pas, és una forma d'anar avançant, d'establir criteris segurs i criteris fermes per anar avançant en aquest camí cap a aconseguir l'erradicació de l'amiant, però de forma segura, de forma progressiva. Ja hem arribat al final. Jo crec que hem anat fent o intentat fer una reflexió a poc d'aquesta relació entre l'amiant,
el que suposa l'amiant, el que suposa l'amiant en construcció i el que suposa relacionar l'amiant amb la rehabilitació i la renovació energètica. Són dos conceptes, són dos elements que a partir d'ara haurien d'anar sempre plegats, sempre de la mà. Quan en el futur se us demani que feu qualsevol estudi, qualsevol intervenció, insisteixo, s'hauria de pensar sempre que la rehabilitació, la renovació, ha d'anar de la mà de la retirada de l'amiant. Aquest matí el Jordi Sanuy també ho ha comentat, que s'està plantejant que els fons de Next Generation incorporen aquesta retirada dels materials amb amiant en l'àmbit d'actuació de qualsevol intervenció de rehabilitació. És necessari, és imprescindible. És l'única forma, treballant plegats aquests dos tots àmbits, d'anar avançant de forma segura, de forma progressiva, cap a la rehabilitació i cap a la retirada de l'amiant, per aconseguir, insisteixo, un espai segur per a les persones, pels ciutadans i pels treballadors, que és un dels elements també clau en tota aquesta jornada. Tot això que estem parlant ho han de fer treballadors, ho han de fer professionals. Aquesta feina també ha de ser segura per ells i saludable. Espero i desitjo que aquest missatge us hagi arribat i que quan sortiu d'aquí, la setmana que ve o l'altra setmana o d'aquí un mes, quan penseu en rehabilitar, penseu també automàticament en el concepte de retirar l'amiant d'aquestes instal·lacions. Moltes gràcies.